La primera edició de la Vira del Llibre a Mollet ha estat un èxit i ha aplegat a 2.500 persones durant tot el cap de setmana. El Parc de Can Molà s'ha convertit en un espai dedicat a la literatura infantil i juvenil amb propostes per a tots els gustos. D'entre les diferents propostes, una de les que més ha cridat l'atenció ha estat la inauguració, a càrrec de Roser Capdevila, la creadora de les Tres Bessones. Precisament ella ha apadrinat aquesta primera edició de la Vira del Llibre a Mollet i durant la seva visita ha tingut llargues cues per signar llibres. Una ciutat plena de vida, això és fantàstic. Creiem que el foment de la literatura al final és el foment de la cultura i de l'educació i que això farà que tinguem persones més preparades. L'ambiente que hay está lleno ahora, está muy bien, está espectacular. I tant de bo que es continuï, no? Perquè enriqueix. Bona nit, ja es poden presentar les propostes dels pressupostos participatius Joves Cosmos de Montornès. Seran els mateixos joves qui decidiran quines són les millors activitats i les que es duran a terme en dues assemblees al novembre. Donar l'oportunitat a la gent perquè les seves idees es converteixin en realitat. En un procés de construcció pròpia, personal i comunitària molt maco. Que hi hagi 300 joves decidint en assemblea, deliberant i votant quines són les millors activitats. El Baix Vallès ha continuat commemorant el Dia contra el Càncer de Mama durant aquest cap de setmana. L'associació Mollet contra el Càncer ha fet la segona edició de la caminada solidària que va exaurir els tiquets. I a Martorelles, 400 persones han pres part de la 8a edició de la caminada nocturna sota el lema Mou-te per elles. Es una motivación y mucha alegría poder participar y ayudar a la investigación. M'hi apunto i sobretot si és contra el càncer encara millor. Per solidaritat, perquè això és cosa de tots i ens agrada també caminar. Montornès ha viatjat al passat i el carrer Major i la plaça Pau Picasso s'han impregnat de l'estil de vida de l'època medieval. Més de 60 paradetes de productes artesanals i diferents espectacles en viu han fet gaudir els milers de visitants d'aquesta fira, que ja és tota una tradició al municipi. Ha hagut un creixement molt gran en públic, en activitats. També tens per a comer. I la veritat que està molt bé, tot això de los juegos para los niños. Nosaltres doncs, volem donar una mica de visibilitat a totes aquestes dones. I avui els esports arribaran just després del Vallès Vigent Notícies amb el programa La Jornada. Entre els temes que es tractaran hi haurà la derrota del Mollet de futbol contra l'Argentona per 1-2. Aquesta és la primera ensopegada dels molletans a casa. A més, el segon gol visitant ha arribat en una jugada plena de despropòsits en el temps afegit. Hola, què tal? Les immediates hores durant la nit i primeres hores del dimarts acabarà plovent una mica al Baix Vallès. No gaire quantitat d'aigua, però sobretot el que hem de destacar del dimarts és que aquestes nuvolades al matí acabaran marxant i que tornarà a ser un dia molt suau. Al matí, això sí, refrescarà respecte al matí del dilluns. Aquest cap de setmana, Mollet s'ha convertit en Vila del Llibre. La ciutat ha celebrat la primera edició d'aquest Festival de Literatura al Vallès, pel que han passat 2.500 persones. La padrina d'aquesta edició ha estat Roser Capdevila. Precisament, ella ha estat l'encarregada de fer la inauguració institucional d'aquesta primera edició, amb l'alcaldessa de Mollet i també el director de la xarxa de Viles del Llibre. Primer ha fet una petita tertúlia a un dels escenaris a Can Molà i després ha signat el llibre d'honor de la ciutat. A més, com a recordatori, se li ha fet entrega d'una rèplica de la font modernista de la plaça Prat de la Riba. Després, Capdevila ha estat al centre d'atenció a una de les taules on hi havia cua perquè signés llibres seus que moltes famílies tenien guardats. Molt bé, un dia fantàstic, i que estic molt contenta d'estar a Mollet. Trobo que sou una ciutat plena de vida, això és fantàstic. Us he de dir que és la primera vegada que es fa en un parc i jo crec que Mollet ha posat a l'abast del projecte de la xarxa de Viles del Llibre un lloc espectacular. Primer perquè hi ha la biblioteca, perquè hi ha tota una història i perquè crec que l'espai dona molt de si, no? Molt de si per gaudir de la literatura i per gaudir de tot. Molt contents
El que volem és fomentar la lectura, la literatura, sobretot en l'edat, no més joves, dels nens i les nenes i els adolescents, perquè creiem que el foment de la literatura al final és el foment de la cultura i de l'educació, i que això farà que tinguem persones més preparades i més crítiques i, per tant, un món millor. Aquesta inauguració més institucional ha donat pas a dos dies plens de llibres a Can Mula. De fet, aquesta ha estat la primera vegada que la Vila del Llibre s'ha fet a un parc. Bona nit, Ruth Rivera. Encara queda rastre de la gran activitat que hi ha hagut aquest cap de setmana? Bona nit, Alba. Doncs ningú diria que per aquí han passat més de 2.500 persones entre dissabte i diumenge. Aquest espai ha acollit una vintena de carpes des d'on s'han fet tota mena d'activitats, espectacles, tertúlies i presentacions de llibres. A més, també hi ha hagut espai per tallers infantils que han acollit públic familiar. Una primera edició de la Vila del Llibre a Mollet centrada en el públic infantil i juvenil que ha estat tot un èxit. Can Mula s'ha convertit aquest cap de setmana en un refugi literari. Els llibres s'han apoderat d'aquest espai, que ha esdevingut un punt de trobada per descobrir la literatura en totes les seves formes. Evidentment, no han faltat les parades d'editorials i llibreries amb centenars de títols per a tots els gustos, per grans, petits i també joves. La qüestió era tenir llibres per a tothom. Que compri llibres, perquè s'ha de llegir tot l'any. Acosten la cultura als més petits, em sembla que són molt importants i potser se n'haurien de fer més. Però literatura no és només llegir, també ho és escriure en sentit literal. Per això s'han fet diferents tallers com aquest, de cal·ligrafia. Adreçats als infants, a través de resseguir formes, han acabat practicant com escriure les diferents lletres. Está viniendo mucha gente, estábamos ahora ya vaciando un poco porque nos estamos quedando sin librillos porque ha venido ya todo el mundo, inculcando un poco la caligrafía a los pequeños para que aprendan un poco, se hagan con las herramientas y se vayan normalizando un poco con todo lo que es el construir la letra. Aquesta nova proposta a la ciutat s'allarga tot el cap de setmana. Ha estat tot un èxit i moltes persones de Mollet i de l'entorn s'han impregnat de l'ambient literari que hi havia a Can Mula. Incloure els llibres, no? Que sigui una motivació, que sigui divertit, el tema de llegir, fer tallers, pues, sempre és benvingut. Fantàstic, perquè bueno, falten coses d'aquest tipus, no? I he donat una volta i la veritat que molt, molt agraïda d'aquest moment, no? Vull dir, perquè he trobat coses a més molt interessants. La Vila del Llibre ha tingut molt en compte el públic adolescent. La comunicadora Juliana Canet ha estat a l'escenari parlant de la col·lecció Brunzits. La influencer catalana ha mostrat la seva passió per la lectura, però també ha deixat un missatge clar. Evidentment, jo estic a favor sempre que la gent creixi, que la gent aprengui, que la gent faci coses que els enriqueixi i que siguin positives per ells. I crec que llegir ho és, però és que tothom faci el que vulgui. També crec que moltes vegades l'adolescència és un moment complicat on no et ve de gust estar a casa teva llegint, i també crec que l'experiència humana de quedar amb els teus amics, anar a fer birres amb els teus amics, també és molt interessant i que no se l'ha de menystenir en cap cas. Llavors, mira, ja si no els agrada llegir ja arribarà un punt que els agradarà o no arribarà mai i no passarà res. Sobre aquest mateix escenari han passat moltes coses, entre elles els tradicionals contacontes o inclús algun espectacle, com el musical La Biblioteca del Senyor Seguin. Dins de Can Mula han passat moltes coses durant dos dies, on els llibres han obert les portes a tot un món on tot és possible. Els joves de Montornès tenen fins al pròxim 6 de novembre per presentar els seus projectes per desenvolupar l'any vinent dins dels pressupostos participatius joves Cosmos del 2024. Aquests pressupostos s'han convertit en una eina per implicar la ciutadania i, sobretot, els joves, una iniciativa que ha implicat aproximadament 300 joves per copsar les seves propostes i les votacions d'aquestes propostes que ells mateixos han escollit. Aquest és el vídeo que s'ha fet per engrescar els joves a participar en la 6a edició dels pressupostos participatius Cosmos de cara a l'any que ve. L'objectiu és implicar tots els joves tant perquè facin aportacions de propostes com també la seva implicació per escollir-les les que formaran part del Cosmos 2024. Per segon any es van lliurar els diplomes que acrediten la participació dels joves i impulsen activitats com, per exemple, el Festival FOAM, que ha arribat a la 4a edició. Jo crec que és una cosa molt positiva pel poble i donar l'oportunitat a la gent perquè les seves idees es converteixin en realitat i es pugui fer el que la gent vol, també.
L'Ajuntament de Montornès destina uns 30.000 euros a l'edició de l'any que ve dels pressupostos participatius Cosmos 2024, una xifra que es dividirà en dos. D'una banda, uns 25.000 euros es repartiran per activitats organitzades conjuntament amb el Departament de Joventut i, per l'altra, uns 5.000 euros es destinaran a propostes de caràcter solidari. Precisament els Cosmos destaquen per la diversitat de les activitats. Jo destaco també la sensibilitat dels joves d'avui en dia, on incorporen molts valors, no? Molta solidaritat, sensibilitat, no? La diversitat. Són elements que incorporen a les activitats més enllà de les activitats que puguin ser oci, no? I fan un procés de construcció pròpia, personal i comunitària molt maco. Els pressupostos participatius Cosmos s'han consolidat com una eina imprescindible per implicar la ciutadania i en especial els joves. Les darreres activitats que encara falten fer es duran a terme abans d'acabar aquest any. Estem parlant que aquesta dada és molt important, que hi hagi 300 joves decidint en assemblea, deliberant i votant quines són les millors activitats a fer durant l'any següent. Després, a nivell d'activitats, s'han fet quasi el 90% de les activitats triades i també a nivell d'impacte diem que més o menys encara falta acabar alguna, però ja hem sobrepassat els 4.000 joves en impacte. Aquest any, com a novetat, l'Assemblea dels Joves s'ha dividit en dos dies i franges. D'una banda, els joves de 18 a 30 anys, l'assemblea serà el 17 de novembre a l'Espugnic i la franja de 12 a 17 anys es farà el 19 de novembre a la sala polivalent al Sorralet. I ara fem un apunt de successos perquè la policia municipal de Mollet ha identificat un veí de la ciutat que intentava calar foc a uns contenidors del municipi. Gràcies a la trucada d'un veí, el cos policial va poder fer una recerca per la zona i identificar un home. A aquesta persona se li imputa delicte de danys per incendi i no es descarta que se'l pugui relacionar amb altres incendis a contenidors de la ciutat. De fet, fa més de 6 mesos que la policia municipal i els Mossos duen a terme una investigació conjunta per tal d'identificar una persona relacionada amb la crema de contenidors al centre de Mollet. L'Associació Mollet contra el Càncer ha organitzat la segona edició de la Caminada Matinal Solidària contra el Càncer de Mama. La iniciativa s'ha tornat a celebrar motivada per l'èxit de participació de l'anterior edició. Enguany hi han participat aproximadament 400 persones. Centenars de persones s'han trobat a Mollet per donar suport a la investigació del càncer de mama en una caminada matinal de 4,5 km des de la plaça Prat de la Riba fins a l'ermita de Gallecs. L'ambient que desprenen aquestes activitats és el que fa que moltes persones hi vulguin participar. Lo que más nos gusta quizás sea la cantidad de personas de Pueblos Unidos que se juntan en este día para poder colaborar. Eso es lo bonito para nosotras. Entre els participants que s'han sumat a favor d'aquesta causa s'hi troben dones com la Luisa, afectades de primera mà. Lo que más me gusta de poder participar es poder ayudar a colaborar con una labor que es para mí muy buena y muy interesante y que me afecta también personalmente, con lo cual es una motivación y mucha alegría poder participar y ayudar a la investigación. L'Associació Mollet contra el Càncer destina en totes les activitats que organitza una part dels diners recaptats a la mateixa entitat i en aquesta ocasió l'altra part s'enviarà a l'Hospital Clínic per la investigació de la immunoteràpia. I de Mollet anem a Martorelles, on també s'ha fet la ja consolidada Caminada contra el Càncer. Aquest any, amb rècord de participació, 400 persones s'han sumat a aquesta caminada solidària que té l'atractiu que es fa a la nit. Sota el lema Mou-te per elles, cada any són més les persones que se sumen a aquesta caminada. Enguany, 400 participants han pres part a una nova edició de la Caminada Solidària per lluitar contra el càncer de mama a Martorelles. El punt de sortida ha estat la plaça de l'Embalat. Que soc de tota la vida de Martorelles, sempre hi ha alguna cosa així, doncs m'hi apunto, i sobretot si és contra el càncer encara millor. I llavors hi he enredat a la meva amiga. Per solidaritat, perquè això és cosa de tots i ens agrada també caminar. Ens agrada caminar, sí, és la tercera vegada que participem i bueno, ens agrada. Cada vegada millora més la participació i això s'agraeix moltíssim, sobretot doncs, pel fons que té i la finalitat d'actes i d'activitats esportives també que es relacionen amb la salut i amb moltes més àrees.
Aquesta ha estat la 8a edició de la caminada i, com cada any amb el tiquet, tothom té fruita, aigua i un obsequi. El preu és de 7 euros per col·laborar amb la investigació. Por ayudar, porque a ver, cuanto más se participe, más dinero se coja, claro, más posibilidades tenemos de tener curación en este problema. Mientras más es recaudi, más investigación hi haurà i més possibilitats de que, si tens la mala sort de que et passa, que pugui sortir bé. La sortida s'ha fet des de l'embalat i el recorregut ha estat apte per tothom. En total han estat 7 quilòmetres fins a arribar a Can Girona i tornar. I seguim parlant de la lluita contra el càncer de mama perquè la Colla Morada de Mollet ha organitzat la tercera edició de la cursa en talons. L'objectiu d'aquesta activitat no és un altre que recaptar diners contra el càncer de mama. I per fer-ho només hi havia un requisit. Córrer amb sabates de taló és l'únic requisit per participar en la categoria adulta de la cursa que organitza l'Escamot Escopinyes de la Colla Morada. L'objectiu és recaptar diners per col·laborar en la lluita contra el càncer de mama. Molt contents que això es pugui anar a fer any rere any, perquè al final també és una manera de donar valor a Mollet també. Jo he de dir que és la meva primera edició participant a la cursa, he sobreviscut, però és una molt bona experiència perquè al final bueno, l'objectiu és el que és, no? I en aquest sentit molt contents. Durant tota la jornada de dissabte, el Parc de les Pruneres ha acollit un seguit d'activitats per animar la gent a col·laborar. Tenim molta gent que col·labora amb nosaltres, hem tingut una escola de taekwondo, una escola de ball, un concert de Pelé MacLeod, hem tingut una empresa que ens ha fet el dinar que ens ha cedit els beneficis, tenim a Cabell Boig, que porta tots els anys col·laborant amb nosaltres, és la tercera vegada que ho fem i la tercera vegada que venen. Cabell Boig són un grup d'amics perruquers de Mollet que presten els seus serveis i donen tots els beneficis a la causa. Cabell Boig sempre estamos abiertos a col·laborar i nos encanta col·laborar con estas cosas, con lo que sabemos hacer, que es cortar pelo. L'acte estrella de la jornada sempre és la cursa en talons. Adults i infants recorren 100 metres en una divertida cursa on l'objectiu no és guanyar, sinó recaptar el màxim de diners possible per la donació. Jo participo des de la primera edició i sempre amb el look de color rosa, que és el color de la lluita i és el color que hem de portar per donar suport. Enguany, tots els beneficis s'han destinat al grup d'investigació del càncer de mama, JCAM. I on també han viscut un cap de setmana molt intens ha estat a Montornès. Una nova edició de la Fira Medieval que organitza la Unió de Botiguers ha tornat a omplir el municipi de veïns de Montornès, però també de pobles del voltant. Una fira que ha comptat amb parades artesanals i també amb molta activitat en viu pels carrers. La plaça Pau Picasso i el carrer Major de Montornès s'han traslladat al passat i s'han convertit en el centre d'una vila medieval. Durant tot el cap de setmana, el públic ha pogut gaudir d'espectacles en viu, d'una seixantena de parades de productes artesanals i d'activitats per a tota la família. Ha hagut un creixement molt gran en públic, en activitats, en tot. Enguany, aquesta proposta organitzada per la Unió de Botiguers ha comptat amb un gran èxit de participació. I és que per molts montornesencs, passejar-se per la Fira Medieval ja és tota una tradició. Fem batalles, la verdad es que muy bien, para pasar el día en familia, tranquilamente, también tienes para comer. Es una actividad que hacen para todo el pueblo y la verdad que está muy bien, todo esto de los juegos para los niños. Bueno, está muy bien, la verdad que es muy animada. La verdad que més participació que altres anys. Entre els espectacles en viu, els combats medievals no han faltat. Fem el combat el més històricament possible dintre la seguretat que intentem no matar-nos, encara que un accident hem tingut. Però bueno, ens protegim, les espases no estan afilades i intentem sempre anar a donar el cop. Durant la fira també s'han fet xerrades i regressions per fer divulgació històrica i que traslladaven els espectadors a ple segle XII. Jo ara vaig de noble, en aquest cas interpreto el paper de la filla del comte de Montornès. Així també trenquem molts mites que hi ha sobre aquella època, no? Que sembla que siguin dos dies però van ser mil anys. Els infants també han estat els protagonistes d'aquests dos dies d'activitat i entre les diferents propostes de joc també hi havia tallers com aquest de pintura d'escaiola. Venen un montón de niños a pintar, que les encanta. Una actividad para los críos y bueno, que les gusta mucho. Tampoc ha faltat la música en viu. La banda de folk metal Salduye ha fet vibrar tota la plaça amb les seves cançons. I ja entrada la nit, la companyia Circuit Rax ha portat fins a Montornès la queimada i aquesta dansa de les bruixes.
portar les històries de totes aquelles dones que van ser jutjades pel simple fet de voler ser dones lliures i els deien que eren bruixes, i nosaltres doncs volem donar una mica de visibilitat a totes aquestes dones. L'espectacle de foc i dansa ha estat l'encarregat de posar punt final a les dues jornades de Fira Medieval. La sala polivalent de la Torreta a Montmeló ha acollit l'espectacle Welcome to My Head de Jordi Carol, una proposta on l'artista mostra totes les seves habilitats. I entre aquestes habilitats hi ha la capacitat de fer sons que semblen impossibles. L'espectacle mostra un home al límit de l'esquizofrènia i convida el públic a viatjar dins el seu cervell. La proposta té un ritme molt alt i conté moltes dosis d'humor. Tampoc hi falta la interacció amb el públic. Tot això es combina amb moments visuals molt treballats. I avui els esports els tractarem en format breu al Vallès Digital Notícies, perquè tota la informació esportiva la podreu trobar àmpliament al programa La Jornada, que arribarà després de l'informatiu. El Pau Sepúlveda i l'Albert Maspons ja ho tenen tot a punt. Bona nit, companys. Quins temes tractareu avui? Bona nit, Alba. Bona nit. Doncs avui començarem parlant de la derrota del Club Futbol Mollet Unió Esportiva per 1-2 contra l'Argentona, el que significa la segona derrota de tota la temporada dels d'Albert Càmara, que a més estaven empatant fins a l'últim minut de partit, però una errada dels locals ha fet que els 3 punts s'anessin cap a Argentona. I en bàsquet, victòria del sènior masculí del Sant Gervasi contra el Caldes. Els col·legials s'han imposat per un ajustat 60-57. Un partit que semblava que tenien controlat en el darrer període, però els últims 2 minuts se'ls ha complicat molt. I també parlarem de la victòria del sènior femení de la penya blaugrana en vol Montmeló, que s'ha imposat per 28-24 al Maresme Llavaneres. D'aquesta manera, les montmelonines se situen al capdavant del seu grup a la classificació amb 9 punts. I avui ens farem ressò de Pau García, el patinador peretà 5 vegades campió del món, ha anunciat que es retirava de la competició individual. Veurem com ha estat la seva última actuació i escoltarem el gran protagonista d'aquest cap de setmana. Tot això i molt més després del Vallès Visió Notícies. Si encara no heu fet el canvi d'armari, doncs cap problema, perquè al llarg d'aquesta setmana, com a mínim, de fred intens no en farà, no en tindrem. Hola, què tal? De fet, el vent de ponent és el que hi anirà dominant al llarg dels propers dies, és un vent bastant eixut, per tant, amb poca pluja, i la temperatura, la veritat, és que bastant suau, fins i tot sembla que en vista el dimecres, dijous, divendres, tendirà a pujar encara més. I sembla mentida que tinguem aquest temps bàsicament tranquil, sí que aquest matí plovia amb ganes, bona notícia, al nord de Lleida, tenint en compte que ara fa 4 anys teníem un temporal de pluja molt dur en algunes comarques. Mireu aquest mapa de pluja acumulada, que consti del dia 22 i 23 d'octubre del 2019, no d'avui, que va elaborar en el seu moment el Servei Meteorològic de Catalunya. Mireu, gran part de Catalunya va recollir en aquells 2 dies més de 100 litres per metre quadrat. I en el cas del sud de Lleida, cap a les Garrigues, també a la comarca del Baix Camp, del Priorat, allà cap a Tarragona, pluges que van passar dels 200 litres per metre quadrat. Qui enganxés aquest tipus de temporals de pluja ara que tenim els pantans assedegats? Només aquí, a la Conca de l'Ebre, als rius de la Conca de l'Ebre, s'hi està replegant una mica més de pluja. Pluja que aquesta propera nit acabarà caient en moltes comarques. Ve un frontet a hores d'ara per l'Aragó que arribarà aquesta nit i matinada a casa nostra. Per tant, matinada de pluja, sobretot a les comarques de Tarragona i de Barcelona, però només matinada, perquè demà al matí aquestes pluges marxaran ràpidament cap a la Mediterrània. Sí que quedaran núvols, podríem dir la ressaca d'aquesta petita pertorbació d'aquesta nit, i hem de destacar que demà al matí doncs, farà una mica més de fresca que avui. Per tant, doncs, haurem d'agafar una jaqueta, ni que sigui, però no pas un canvi d'armari cap a l'abric. I tot plegat doncs, amb més clarianes, quan més cap a les comarques de l'Ebre, on, de fet, ja anirà bufant el vent de dalt. Demà a la tarda els núvols es trencaran a gran part de Catalunya, en quedarà algun de despistat a prop de les serres, i demà a la tarda i vespre, quan es vagi fent de nit,
tornarà a carregar-se el cel a les comarques de Ponent. Amb vent, una altra vegada, comarques de Barcelona, de Tarragona, les del Pla de Lleida. Aquest vent de Garbí o de Ponent, bastant insistent. Baixarà un parell de graus la temperatura, però encara molt suau, i el que hem tingut avui, doncs encara demà, temporal de mar, onades de 1,5 a 2 metres, fàcilment. I el dimecres i el dijous, el més important és que tira cap amunt la temperatura. El dijous, a Girona, no serà estrany fregar els 30 graus, i els núvols més gruixuts els tindrem tant dimecres com dijous cap a la banda de l'Alt Pirineu. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Tot seguit us deixem amb el programa esportiu d'aquesta casa, La Jornada. Bona nit.